El que no faria de cap de les maneres és dir-li Lluís, eh, ser fuerte. El que no faria de cap de les maneres és borrar els ordenadors d'aquesta persona corrupta. I el que sí que faria d'una manera absolutament ràpida seria l'expulsió d'aquesta persona, evidentment garantint-li tots els drets que tinguera. Però si eh, fóra eh, incurs en una causa de corrupció, expulsió immediata. En inspecció. Cada equip d'inspecció costa al voltant de 12.000 euros i pot recaptar o aflorar 4 milions d'euros. Això seria una medida. En justícia no pot ser arribar als jutjats i veure les muntanyes d'expedients que estan allà podrien ser. Per tant, mitjans per a la justícia. Després, a l'hora de triar el Consejo General del Poder Judicial i el Tribunal Constitucional, evidentment, no poden ser dels dos grans partits, nomenats per dos grans partits. Tenen que ser persones absolutament independents. I en el cas de l'aforament, m'ha passat a mi, Eh, vaig intentar, en un moment eh, que me, tenia una cosa en, en el jutjat, vaig intentar desaforar-me i no vaig poder. No pudo. No pudo. Anava a dir, a dir, no és casual que tres tresores del Partit Popular estiguen imputats. No és casual, ha generat els tribunals. Això demostra que n'hi havia... Alguns han guanyat eleccions d'una determinada manera. Jo dic que dopats en, en diners negres. I després, nosaltres fèrem dos esmenes, tres esmenes, que no van ser acceptades a la llei de transport transparència, que la informació fos considerada com un dret fonamental, que regulara l'activitat dels lobbies. Jo crec que ja, ja estaria bé com mm. se regula en tota eh, Europa. I, per últim, la, lle la llei d'enjuiciament criminal fa que, per, per exemple, aquestes causes que ara s'estan investigant no puguen un jutge prolongar-les més allà de 18 mesos. Això fa no que, evidentment, li lleve Probables, el temps probable, per excluir les causes prorrogables. Que... Per l'amor de Déu, Helena, eh, si teniu la, eh, la quantitat d'imputats i de, i de personatges per, per, metre quadrat més gran de, de tota...